Un centenar d'agents de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil s'han manifestat avui a Palma per reivindicar que els equiparin els sous amb les policies autonòmiques. Els agents s'han concentrat davant delegació de govern. També s'han manifestat una cinquantena d'agents a Maó. Diuen que un policia nacional cobra 600 euros mensuals menys que un mosso d'esquadra de la mateixa categoria laboral. També afirmen que cobren més barates les hores extraordinàries i asseguren que han anat perdent poder adquisitiu. Ho consideren una injustícia tenint en compte que és el govern central qui paga els tres cossos policials, també els autonòmics. Que con tiempo de crisis no podíamos exigir una equiparación salarial puesto que había que apretarse el cinturón, porque los ciudadanos lo están pasando verdaderamente mal. Ahora que estamos en tiempo de crecimiento, queremos reclamar lo que es justo para nosotros. Todos somos padres de familia y estamos fuera de nuestra tierra.